Avui fem una recepta siciliana, que és pasta amb emperador o peix espasa, albergínia, tomàquet cherry i una miqueta de pesto. Comencem posant a suar les albergínies tallades a aquests daus més o menys irregulars i gruixuts, amb sal, i ho deixarem així uns 15 minuts més o menys, i després les fregirem. I mentrestant hem posat a bullir aigua per coure la pasta. Fregim les albergínies per tandes, tampoc convé posar massa verdura a la fregidora. I paral·lelament ja estem bullint la pasta, que quan estigui bullida la reservarem perquè la saltejarem al final amb tots els ingredients. Una vegada fregida l'albergínia, ja només ens queda fer el peix espasa a la planxa i finalment saltejarem els tomàquets ja quan calentem la pasta, que ja la tenim reservada. Saltegem una mica els tomàquets cherries tallats així a quarts i posem un raig de vi blanc, deixem que s'evapori l'alcohol i ara incorporarem ja la pasta. Aquí tenim l'albergínia i el peix, que ja està. El retirarem i el tallarem a daus. Ja ho tenim tot junt a la paella. Ara saltegem una miqueta i servirem amb una mica de pesto. I aquí tenim aquests espaguetis amb emperador, albergínia i tomàquet cherry emplatats, amb un toc de pesto final per sobre.